Hola, Raül. Bueno, no sé si la veu em donarà per fer la crònica, però bueno, partit sense molta història, hem guanyat a casa 13-2, primera part ja anàvem 7-0 i a la segona, bueno, ràpidament ens hem posat amb un 10-0, ells han sortit de 5, 10-1, 13, 13-2 final, fins i tot, bueno, hi ha hagut una part del partit que s'ha jugat a temps corregut perquè, bueno, hi era massa... La nostra superioritat crec que era molt aplastant. I, bueno, seguim treballant, seguim líders, a 3 punts del segon i a 8 de lo que és l'ascens. I bé, el dit, seguim treballant i a per totes.